família i també que m'ho he passat molt bé. I ens han ensenyat coses que no sabia molt bé i la Gemma també. Ha estat divertit perquè he treballat en equip. Ja. Ha sigut molt divertit aquesta activitat perquè m'agrada molt el que hem fet. Els considero que són unes activitats molt enriquidores pels pares i que els nens no ens deixen mai de sorprendre. Segur que tots els pares un dia hauríem de fer això de poder veure'ls des de dins de les classes perquè són molt divertides.